Ei, catalans, catalanes, com esteu? Em presento. Soc l'Obi King, un català com vosaltres. I avui he pensat, us faré un petit vídeo perquè us vull explicar la recepta de com fer unes paperetes per al referèndum de l'1 d'octubre que us quedaran genial. Sí? Si esteu interessats, continueu bé el vídeo, que us explicaré pas a pas com se fan. Fàcil i per a tota la família, diuen. Vinga, seguiu-me. Com us acabo de dir, us ensenyaré la recepta perfecta per fer les vostres paperetes de referèndum a casa i puguen l'1 d'octubre votar. Vinga. Per fer unes paperetes necessitem el següent. Necessitem una impressora, que pot ser estigui bé de tinta negra, folis blancs. Després també necessitem els arxius, l'arxiu de la papeleta que us deixaré a la descripció del vídeo, ara en parlem, i unes tisores, d'acord? Bueno, és tan senzill com això. El tema dels arxius, podeu descarregar-vos l'arxiu de la papeleta de la web oficial del referèndum. Sabem que la web oficial del referèndum va ser clausurada pels nostres estimats amics espanyols perquè ens estimen molt i perquè van dir, bueno, això és per majors de 150 anys, i van dir, no ho podem veure això els catalans, vull dir, ens estimen molt, ho fan per nosaltres. Bé, després sabem que la Generalitat va fer una web alternativa, però en aquest cas també les companyies d'internet, Movistar i companyia, per un consell i tejemanejes que també tenen amb els nostres veïns d'Espanya, van dir, doncs tampoc els deixarem veure, però feta la llei, feta la trampa. Si voleu a la descripció ja us deixaré la manera de poder entrar a la web oficial, que ho han explicat en 1000 llocs, però també us explicaré jo. És a través d'una pàgina, fiqueu la direcció i fa veure que entreu des d'un altre país que no és Espanya, llavors la podeu veure. Bé, des de la web oficial us podeu descarregar l'arxiu en format PDF on hi ha la papereta del referèndum. Però sé que molts de vosaltres tot això ja és molt lío i ja no feu res d'això perquè per vosaltres, bueno, ho entenc, vull dir, hi ha gent que vol anar al gra. Per això jo també us ajudaré. Deixo allotjats els arxius al meu núvol, ficats també a la descripció d'aquí baix. Per què dic arxius? Perquè fico l'arxiu original, l'arxiu oficial, i després en fico un altre que jo he modificat. L'arxiu oficial és una papeleta per un foli d'A4. I després el que jo he modificat, que la papeleta segueix en la mateixa, això no ho he tocat, és que amb un foli d'A4 n'hi caben dos. Per ser allò d'una mica més respectuós amb el medi ambient i per estalviar. I perquè si imprimeixo un foli, doncs mira, si me'n sobra una papeleta li donaré al meu veí o al meu familiar i millor per tots. Sí? Bé, teniu els dos arxius ficats aquí a la descripció més a baix. Ara què hem de fer? Una vegada descarregats els arxius, els hem d'obrir amb el nostre programa que llegeixi PDFs, Acrobat, que és gratuït, o qualsevol altre, i una vegada obert i connectat a la impressora, li haurem de donar a imprimir. Això sí, per a aquells que no tingueu impressora, bueno, el podeu portar a casa d'un familiar, amic, o a la vostra copisteria, sí? Serà molt que us diguin que no. Diu que voleu imprimir uns arxius, però per a impressors no crec que no us els puguin donar. Bé, ara què hem de fer? Una vegada obert l'arxiu oficial, que és aquest, el que veieu en pantalla, un foli amb una papeleta, li donem al botó imprimir i una vegada donat al botó imprimir us ha de sortir una impressió com aquesta. Sí, tinc un ordinador d'última generació que imprimeix per darrere la pantalla, no, ja ho tenia preparat. Bé, doncs aquesta seria la butlleta oficial, la papereta oficial que ens dona la Generalitat. Com sabem si l'hem imprès bé, no? Perquè, clar, molta gent se pregunta a veure si ho faré malament i després no servirà el meu vot. Bé, de baix de la papeleta, si us fixeu, i fica la mida de 105 mm per 148,5 mm. És tan senzill com agafar un regle i mesurar amb l'amplada 105 i de llargada
148 i mig. Bé, aquesta papereta és perfecta. Agafeu les tisores, foteu una retallada i ja teniu la papereta. Tan senzill. Ara l'únic que haureu de fer serà adornar-la amb un sí o un no, o el que vulgueu. D'acord? Us volia ensenyar també l'altre arxiu que jo us deixo al meu núvol. És aquest. És un foli amb les dues paperetes. Tornem a imprimir. És que tinc un ordinador que és l'altre. Bé, doncs aquí tenim el mateix, les mateixes mesures, però n'hi tenim dos. Sí, ja sé que amb el tema de les receptes hi ha moltes vegades que les mirem per internet i mai ens queda exactament igual a com ens expliquen, perquè sembla que hi hagi algun pas que se'l vulgui guardar. No passa res. Sé que a algú de vosaltres li donarà a imprimir i li sortiran coses com una papereta poc cuita o una papereta passada, sí? Veurem que les mides no són les que es corresponen a la que ens diuen. Així o així. Vale? Comprovem amb el regle que les mesures siguin les correctes i ens haurem assegurat que hem fet una papeleta amb totes les de la llei. Bé, doncs me sembla que em podeu imprimir tantes com vulgueu. Tantes com folis tingueu o tinta tingueu a la impressora. ¡Guardia Civil! ¡Abre la puerta! Bueno, me sembla que han arribat els meus comensals. Així, si no sap greu, deixem aquí el vídeo, que me sembla que venen amb molta gana. Sí? Vinga, una abraçada i amb il·lusió. Adéu, família. Lo vikingo.